Què fa esto aquí? L'he tret de la calaixera. Era del meu pare, de l'any 31. Tots els catalans de pro tenim una senyera amagada a la calaixera des de l'any 31. Henry, jo no podré anar. Mari, no fotem, eh? Mari, hi hem d'anar tots. És molt important, eh? Fa 40 anys que estem esperant una cosa així. Mari, no fotem. Està bé. Si és tan important... Aunque vamos a hacer cuatro gatos. Que vamos a hacer más de cuatro, ¿sí? Yo os dejo, ¿eh? ¿Cómo vas tú ahora? Carat. Ei, Lourdes. Adéu. Adéu. ¿Qué coño has de hacer? Amparo. ¿Qué t'has fet, Arcadell? T'agrada? Estava farta. De portar sempre el mateix. Tampoc calia ser tan radical. Oh, mira, nen, fa massa temps que he sigut bona minyona. Ara toca desmadrar-se. Bé que et compres l'interviu, tu, o no? Què és això d'interviu? Això és una revista... Desenfadada. Ah. Tu lo compres? Que no. Mira, algo grande, ¿eh? Porque a mí me gustaría saber dónde estaban todos estos cuando Franco, con la quarta part, se hubiera acabado la dictadura en dos días. Només això ja val tot el que ha passat. Ets un bon home, Robles, però no t'equivoquis. Res ens compensarà mai els que em van fer patir. Mai. T'has de llevar la contrària? Ha estat bé, eh? Gran dia, ho sents. Per a mi? Per tu. Gràcies. Mira, la bandera d'Andalusia. On va passar? Sabeu què? M'han demanat que em presenti a les eleccions. Ah, sí? Quin partit? Tots. Es veu que queda bé tenir un excapellà a les llistes.